Divendres 12 de juliol ens tornem a donar la benvinguda a l'espai informatiu L'Ebre al dia. Avui parlarem de diverses qüestions d'actualitat, tant política com social. Per exemple, parlarem d'aquest 35è aniversari del Consorci d'Aigües de Tarragona, que ahir es va celebrar a l'estació de bombament de l'Ampolla i que també va tenir una rèplica en una protesta de la Plataforma en Defensa de l'Ebre. Parlarem també del canal Xerta-Sénia, que està ja ultimant els preparatius per a poder-se posar en funcionament abans que acabi l'any. I de la crònica política, evidentment, el més destacat d'avui és el retorn de Marta Rovira i la resta d'exiliats aquí al nostre país. I també, ja en clau estatal, el trencament dels governs que Vox ha propiciat allí on estava governant amb el Partit Popular. Serà la segona part del programa, perquè abans ja saben que tenim l'entrevista i avui ens portarà cap al segle XVI i ens portarà a parlar d'un dels equipaments culturals més importants aquí de casa nostra. En el marc de la Festa del Renaixement, a l'Arxiu Comarcal del Baix Ebre, s'acaba d'inaugurar l'exposició fotogràfica Fixa't, els secrets dels reials col·legis. Per tal de parlar d'aquesta exposició, però també aprofitar per parlar d'aquest equipament de l'Arxiu Comarcal del Baix Ebre, avui tenim als nostres platós el senyor Albert Curto, que és el director de l'Arxiu Comarcal del Baix Ebre. Senyor Curto, ben tornat, moltes gràcies. A vatros. Diem, ara parlarem d'esta exposició, l'edifici de l'Arxiu dels Reials Col·legis són un dels punts destacats a totes les edicions de la Festa del Renaixement, perquè no només per visitar-lo, sinó per veure també les activitats que solen organitzar. Ho tenen tot a punt ja per al Renaixement? Per la part que ens toca, sí. És a dir, de fet, hi ha l'exposició aquesta que la vam inaugurar el dimecres, i també es va fer una mica un nou intent, no?, de recuperar el que eren els col·loquis aquells que es van fer els primers anys de la festa. I ara, doncs, en el cas concret, són dues conferències, i una ja es va fer el dimecres passat i una altra es farà este divendres. Uh-huh. Parlem primer de l'exposició Fixa't, els secrets dels reials col·legis. En què consisteix aquesta exposició? A veure, una mica com heu comentat al principi, els Reals Col·legis és la peça per excel·lència emblemàtica, no?, del Renaixement, d'aquí que sempre sigui el punt neuràlgic, no?, una mica el que gira a volta moltes vegades la festa. No? Però hi ha una cosa que és evident, que justament la pròpia monumentalitat de l'edifici, no?, el propi fet de que queda tot concentrat en aquell pati historiat tan emblemàtic, fa que no tinguéssim la cura o el temps o el que sigui de fixar-nos en detalls. No? Llavors, aprofitant el fet de que nosaltres convivim allà diàriament i que, vulguis o no, pues sempre t'hi fixes més en detalls que, bueno, que queden a un raconet, etcètera, etcètera, en aquesta ocasió vam demanar la col·laboració d'un fotògraf, d'Adam Príncep, per a que ell una mica testimoniés tots aquests detalls que, tot i que sent molts d'ells visibles però que passen desapercebuts, se plasmessin en unes imatges ampliades per a que una mica, bueno, posar en relleu aquests aspectes i que la gent una mica despertar-li la curiositat, no?, de dir, ostres, això està aquí, no? Llavors, i no m'havia ni fixat. Per tant, són fotografies a gran format, sí, de detalls que segurament molt a molts bé. De visitants ens passen desapercebuts. Evidentment, sí, és això. I quan se pot i fins quan se pot visitar? A veure, ara durant les festes és el moment àlgid, en el sentit, per això generalment sempre fem coincidir una exposició durant la festa, perquè és quan veu molta més gent a visitar-ho, i durant aquests dies, i després pues, estarà en el que queda de juliol, el setembre també encara la tindrem. Però ja en un horari més restringit, un horari més propi de l'arxiu. Per tant, fins al setembre... Se podrà visitar tranquil·lament, sí. I a part, el llegat aquest ja quedarà com a llegat del propi arxiu, que després ja mirarem la possibilitat si això s'acaba o no transformant en una publicació, ja veríem. Però vull dir, una mica era
aprofitar la vinentesa aquesta, no? de la pròpia festa, del propi moment aquest, per a pues això, recuperar tots aquells elements que bueno, difícilment passen més enllà d'això concret, no? del moment. Sí. Parlem de la festa del Renaixement. Abans que res, és una festa, per tant, és una festa a més amb molta participació ciutadana, és una festa també amb molts d'espectacles, amb molts de llocs, no? per a perdre's durant aquests dies. I també és veritat que des de fa un temps s'havia sentit alguna veu que deia que aquell rigor històric que havia tingut en les primeres edicions de mica en mica s'havia anat perdent. I no sé si a partir d'aquestes veus és quan se programa aquest nou cicle de conferències que enguany se du a terme centrades en la figura de Cristòfol Despuig i de la seva esposa. Tornen les conferències, vostè mos deia. Sí, el que passa és que, a veure, s'ha de consolidar més, això. És a dir, durant, exceptuant els tres primers anys que es van fer aquells col·loquis, no? que una mica era això, era no només el contrapès acadèmic i cultural del propi, la pròpia festa, que ha de ser lúdica i ha de ser tal com és en aquest sentit, però sí que se li volia donar este pes al mateix temps històric, que és el que li dona singularitat a la festa. Vull dir, no és una cosa inventada al 100%, sinó que ve acreditada per un passat que podem testimoniar. Aquests tres primers anys després han anat succeint-se diferents fórmules que no arribaven a tindre el pes que va tindre les tres primeres edicions, però que també d'una manera o una altra a vegades s'ha fet alguna conferència solta, tal. Això no vull dir amb això que els conferenciants que s'han fet vindre després no tinguin la importància que tenen. Els d'enguany mateix, tant l'Enric Querol com Jacobo Vidal, són de primer nivell. El tema està que falta, diguéssim, donar-li un cos més acadèmic, per dir-ho així, per a que tingui un ressò en els àmbits universitaris, no? que això és el que es pretenia en el seu moment. Que sigui un paper, que sigui una part molt més important dins de la programació general. No? Pot compaginar-se, és a dir, són dues coses que poden anar d'aquí que també s'intenti que això sigui la setmana anterior i quan és ja les festes doncs ja no hi hagi aquest d'això. Però una cosa no invalida l'altra, per tant, això és el que es pretén. Llavors, enguany, que no va haver massa temps, s'ha fet aquesta fórmula més reduïda i amb l'interès i el desig de que cara a noves edicions, realment amb temps, se puguin encarmenar ponències, que pugui estar obert a comunicacions i que realment la idea final és que Tortosa no només sigui el referent en quant a una festa de recreació històrica, sinó que sigui el referent en quant als coneixements d'estudis renaixentistes. Vostè diria, dos figures de primeríssim nivell aquí al nostre territori, dos historiadors sobradament contrastats, no? Sí, a veure, moltes vegades és el que dèiem, els que tenim a la vora no els hi donem potser el valor o la importància que realment tenen, però tant Enric Querol com Jacobo Vidal són referents en àmbit acadèmic i en àmbit universitari. Vull dir, són persones d'una rigorositat i d'un coneixement totalment ja contrastat i avaluat. L'altre dia, el mateix Enric, que va fer la xerrada sobre Cristòfor Despuig, una de les coses que el públic va valorar molt és també la seva capacitat de transmissió, és a dir, docent. Per tant, no només, que això també cal dir-ho, els coneixements aquests no és un àmbit críptic i un àmbit tancat per a quatre erudits, no, ni molt menys si les coses se saben transmetre, i en el cas d'ell va ser evident, interessa a tothom i amb un interès continuat, i això és el que ens va presentar l'altre dia. Deixem de parlar del Renaixement. Estos dies tothom que vulgui se pot apropar als Reials Col·legis on veran aquesta exposició, gaudiran, evidentment, del magnífic edifici que tenim com a patrimoni, com a joia del nostre territori. Volia parlar en general de l'arxiu, senyor Curta, de l'Arxiu Comarcal del Baix Ebre. Crec que ningú pot deixar de reconèixer l'especial interès que sempre hi ha hagut des de la direcció i des de l'arxiu en
en obrir-se al conjunt de la societat, en molts actes. Sovint vostès organitzen activitats que van més enllà de les parets dels reials col·legis. Ara recordo, per exemple, a mitjans de juny, en motiu de la Setmana Internacional dels Arxius, que van fer una campanya a les botigues de Tortosa amb uns cartells que explicava una mica amb documents històrics les diferents tipologies de comerços que han hagut sempre a la ciutat. Sí, una mica el que dèiem, l'esperit que sempre hem intentat seguir és que l'arxiu no tingui aquell clixé d'espai totalment tancat i totalment aïllat de la societat, sinó al contrari. És a dir, forma part de la societat i una mica nosaltres hem d'intentar transmetre aquesta memòria col·lectiva que guardem a tothom. I sí, el motiu d'aquesta vam fer una proposta que potser no va reeixir del tot del que preteníem, però que la idea era aquesta, és demostrar documentalment que el comerç tortosí té més de 700 anys i que ja regulava, al segle XIV es regulava tranquil·lament temes com la venda del peix, com la venda de la carn, com el tema de la roba, etcètera, etcètera. I que, senzillament, això ens demostra que no hem crescut del no-res, sinó que som hereus d'una llarga tradició i en aquest cas l'arxiu té un paper important. Enguany l'Arxiu Comarcal del Baix Ebre està d'aniversari, enguany s'acompleixen 40 anys des de la seva posada en funcionament. Recordem un important acte institucional a principis d'any. En la perspectiva que dona el temps, senyor Curto, quin balanç fa ràpidament d'aquests 40 anys d'arxiu? Això ho he comentat en alguna ocasió que m'han preguntat. Ha estat un canvi copernicà, és a dir, ha sigut una cosa impressionant, no només en el món dels arxius, com tothom pot veure, en el món de la societat en si. És a dir, fa 40 anys ni la tecnologia, ni les xarxes, ni tot això no existia. Per tant, imaginem-nos el que representava un treball d'arxius fa 40 anys. Hem fet un esforç molt notable de posar-nos al dia, amb les noves tècniques, amb tot el que això ha comportat. Té una part positiva molt important, que és aquesta de difusió, és a dir, hi ha molta documentació, avui en dia es pot consultar en línia, el tema del xac premsa, de l'hemeroteca, s'ha millorat molt tota l'homogenització dels protocols d'ingressos i tal, abans era una cosa molt més artesana, i ara és una cosa molt més dirigida, molt més homologada amb la resta dels arxius. Amb això s'ha millorat molt. I, a veure, hi ha altres coses que potser s'han perdut una mica, però bàsicament és això. Estem parlant de present, estem parlant de passat també, d'aquests 40 anys. Parlem de futur, un futur que passa pel canvi d'ubicació. Deixaran els Reials Col·legis. Sí, sí, sí. Això ha sortit ja a la premsa darrerament i tal, i hi ha un tema que l'edifici, més enllà que també és veritat, sempre ha tingut un problema de dèficit de capacitat, és a dir, això ho vam explicar en el seu dia perquè és reduït l'espai justament per encabir documentació, però més enllà d'això, diguéssim, l'edifici és del Bisbat de Tortosa, el Bisbat de Tortosa reclama la seva propietat i llavors hem de marxar. I en aquest sentit ja s'ha valorat una nova ubicació que seria l'antic balneari de Porcà i allí s'hauria de construir un edifici nou i encabir l'arxiu. I aprofitar també alguns elements patrimonials que encara hi ha al... Evidentment, sí, sí, hi ha alguns elements que s'han de mantenir, que són patrimonials, que dius i tal, i llavors aquests una mica serien també l'emblema del nou edifici, però és evident que una de les funcions d'un arxiu és tindre capacitat dels seus dipòsits documentals. Ara vostè que parla de capacitat, estem dient que l'edifici dels Reials Col·legis ja s'ha quedat menut, de fet ja va començar justet, perquè perquè els nostres espectadors se'n facin idea, a l'Arxiu Comarcal del Baix Ebre, si m'hagués de dir ràpidament la quantitat del que conserven... Sí, a veure, nosaltres comptem per metres lineals, vol dir que, imaginem-nos, cada caixa en la que posem són 10 centímetres, les homologades, i tenim ara una capacitat d'uns quasi 4 quilòmetres de documentació. 4.000 metres lineals. Molt bé. Però en aquests moments i durant molts anys no ha pogut ingressar uns altres 4.000 que estan pendents d'ingressar. Per tant, d'institucions,
de delegacions, etcètera, etcètera, no? I això fa que la previsió per a un nou edifici d'arxiu comarcal hauria de ser la capacitat entre 8 i 10 quilòmetres de documentació. Per a encabir el que ja tenen, eh? Encara que no ho tinguessin físicament, però que està més o menys a les diferents seus, però que hauria de fer cap aquí. Per tant, estem parlant d'un edifici que hauria d'encabir això i, en perspectives de futur, evidentment, hauria de... A veure, hi ha un avantatge, entre cometes, no? Que és que avui en dia anem cara a que el suport de paper s'elimini, si no del tot, un 80%. Llavors fa que, clar, és una previsió per encabir tot el que ja ha fet, però que no serà exponencialment... creixerà, no. Això ja abans sí que era així, però ara avui en dia se sobreentén que almenys en l'administració pública, bueno, per la documentació ja és electrònica i llavors tot això ja no hi haurà aquest problema. Però sí que és veritat que tot el que fins ara no s'ha pogut introduir, s'haurà d'introduir, i estem parlant, doncs, el que dèiem, delegacions, tema de jutjats, tema de notaris, tema de municipis, tema d'instituts, tema, etcètera, etcètera. Els arxius, vostè ho deia abans, són la memòria col·lectiva i en aquest sentit m'atreviria a dir que l'Arxiu Comarcal del Baix Ebre és un dels més importants de Catalunya, almenys, per exemple, en documentació històrica, no? Estic recordant el fons dels protocols notarials, per exemple, uns dels més importants que... Sí, sí, és el que dèiem, hem de precisar. És a dir, cada arxiu comarcal té les seves característiques, per exemple, hi ha arxius comarcals que el fons fotogràfic és impressionant, i nosaltres tenim el que tenim, tot i ser important. Hi ha altres arxius que potser tenen un antigor que va més enllà. Però el d'aquí hi ha dos fons històrics que jo destacaria. Un és el de protocols, el que dèiem, que arrenca a mitjans del segle XIV de forma més o menys continuada fins ara, i l'altre és el del fons històric de la ciutat de Tortosa, que té la documentació més antiga de 1149, que seria la carta de poblament, però que té una característica que no solen tindre la majoria dels arxius, precisament que és que s'han conservat les sèries municipals de forma bastant continuada. És a dir, moltes vegades, jo què sé, llibres d'acords, que van ser d'improvisions, molts altres arxius potser poden conservar-ne 10, 20, jo què sé, i és molt. Aquí potser en tenim 200. Aquest és el tema. És a dir, la clau és que des de l'aspecte orgànic, l'aspecte continuat de les sèries documentals està bastant complet. I això és important. Vostè parlava una mica de la nova documentació, de les noves tecnologies, dels documents electrònics, en definitiva. Pensant en tot això, estem ja pràcticament al final de l'entrevista i és l'última de les preguntes que m'agradaria fer-li. Ha canviat en el decurs dels anys el perfil dels usuaris de l'arxiu comarcal? Sí, totalment, totalment. És a dir, al principi, fa uns anys, era exclusivament acadèmic, era el típic estudiós o erudit que volia fer la seva tesi o tesina, etc. Ara, avui en dia, justament per allò que dèiem que s'ha obert molt més a la ciutadania, fa que tothom ara vegi que allà a l'arxiu trobem tota una sèrie d'informació que li poden servir. I a vegades són coses purament pràctiques o purament de funcionalitat. A vegades comento, jo què sé, algú que vol cobrar un tema de jubilació i llavors necessita acreditar una documentació que la troba a l'arxiu. O un altre té un problema en el pis, en el bloc que en viu, i necessita una planimetria que la trobem a l'arxiu. És a dir, que una mica ara... Uns joves que fan el TDR, per exemple. Això, per exemple, aquests són bastant comuns, sí. És una mica s'ha obert perquè de forma més conjunta la gent, la societat, se n'adona que allà pot trobar aquella informació que li serveix per una altra cosa. Evidentment no ha desaparegut del tot l'estudiós, però s'ha reduït de forma molt sensible. I, a més, si tens l'oportunitat, com és el cas, de consultar molta de la documentació o dels fons que es guarden a través de les noves eines, a través d'internet i dels portals que tenim tothom a l'abast.
Senyor Albert Curto, director de l'Arxiu Comarcal del Baix Ebre, enhorabona per aquests 40 anys de trajectòria. Animem a tothom durant aquests dies de la Festa del Renaixement a visitar aquesta exposició. També avui la conferència de Jacobo Vidal en motiu de la Festa del Renaixement. I li agraïm moltíssim avui la seva presència als patrons de Canal Terres de l'Ebre. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I a tots vostès els recordem que ara fem una aturada publicitària. En tornar ja entrem en l'espai de les notícies i de la tertúlia de Gent amb Criteri. Després de la interessant entrevista amb Laia Arnau i d'esta mirada feminista que ens ha portat a través del llibre Màtria o Barbàrie, continuem ja endavant amb el nostre programa. Ha arribat ja el temps de la informació, de les notícies i també de la tertúlia d'esta taula de Gent amb Criteri. Avui està composada el senyor Jesús Colomer, tècnic de l'administració, que saludem. Benvingut, moltes gràcies. Bon dia, bon plaer. Dia. I pel senyor Josep Lluís Villa, periodista i jubilat. Això, i amb molt de gust. I amb molt de gust, senyor Villa, ben tornat, moltes gràcies. Gràcies a tu. El primer que fem, ja ho saben, és repassar a hores d'ara com està la informació de casa nostra i també als diferents mitjans. Començarem per l'Ebre Digital, que destaca que el govern i l'Estat pacten recuperar l'avant entre Tortosa i Barcelona, suspès, com saben, des de la pandèmia. També porta a la seva portada l'Ebre Digital que el Departament de Territori i els ajuntaments de la Terra Alta construiran habitatge de lloguer assequible en edificis públics per tal de lluitar contra la despoblació. Anem ràpidament al digital del Setmanari L'Ebre. També porten en portada esta visita d'ahir de la consellera de Territori, Esther Capella. Territori rehabilitarà edificis municipals per oferir els primers habitatges de lloguer assequible a la comarca de la Terra Alta. A Imagina Ràdio, també al digital, destaquen que se n'estan arranjant les platges dels Capellans, de Baconer, de Calamaria i de Perales, al terme municipal de l'Ampolla, i també que el govern treballa per recuperar l'avant entre Tortosa i Barcelona. Igualment destaquen a Imagina que la Terra Alta comença a estudiar com reaprofitar energèticament la biomassa de boscos i camps de conreu. I pel que fa al quiosc, avui ens fixarem en tres portades. Començarem per La Vanguardia. Vox dona per trencats els pactes amb el Partit Popular pel repartiment d'immigrants. Abascal rebutja la distribució de menors migrants que ha assumit Núñez Feijóo i avui decidirà la seva sortida de diferents governs autonòmics. La fotografia de portada és per als alcaldes de Madrid i de Barcelona en una trobada que van mantenir ahir a la capital catalana. El repte de competir i col·laborar. També veiem, en clau internacional, que l'OTAN insta la Xina a deixar de donar suport a Rússia en la guerra d'Ucraïna. I en qüestions polítiques, a La Vanguardia es fixen de que la policia patriòtica va indagar dades de 55 diputats i diputades de Podemos durant 2 anys. A l'Ara, el Partit Popular accepta els menors migrants, tot i l'amenaça de Vox. L'extrema dreta reuneix avui per decidir si trenca els governs autonòmics amb els populars. I també, en portada, destaquen que l'OTAN crida la unitat davant del rearmament de Rússia. Catalunya lidera la captació de fons europeus amb 8.075 milions d'euros. I acabarem amb el Diari de Girona avui, perquè ahir va tenir lloc esta entrega de premis. No va ser Girona ciutat, va ser a la costa. El rei lloa els 15 anys de la Fundació Princesa de Girona. I també destaca que Girona té la jornada laboral més llarga de tota Catalunya. Sembla que són els que treballen més, els gironins. En fi, comencem, no sé si de la portada. Alguns dels temes que en diguem a les portades els parlarem a continuació, però si volen apuntar alguna cosa. Sí, jo ara l'últim que has dit del rei, de Felip de Borbó, que la Fundació Princesa de Girona és com una paradoxa de que la monarquia, en aquest cas la Casa de Borbó, té una relació especial en Catalunya i la pròpia Girona
la ciutat de Girona és com que renega des de la fundació i del títol de príncep de Girona que tenen, o príncep de Girona que tenen els hereus de la corona espanyola. És com una falsa... Ve la filla del rei, parla en català, però després el rei fa una política ultra, que és com... Quina contradicció és, això? Jo vull ser... Faig a veure que soc amic de Catalunya, dic quatre frases en català, però després tota l'agenda ultra contra el sistema autonòmic, contra la normalització lingüística, li dona un suport àcid. Tant que ens expliquen ara de que el rei i la fundació es respecta el títol este de princesa de Girona, quina farsa és, això? En tot cas, m'agradaria saber d'on surt el títol de princesa de Girona, perquè... Jo no tinc ni idea. El que sí que sé és que és el govern el que marca la política i el que diu els reis. El rei no diu res més que allò que li marca el govern de Torn. O sigui, el que va fer el rei quan aquell discurs que tant va desagradar als independentistes ho va fer Rajoy. I és... El rei no pinxa ni corta a nivell polític. Pot fer més o menys, però vamos. Però este rei sempre s'ha dit que té... Son pare era... Juan Carlos no era tan... No volia ficar tant la influència política, però este sí que té una certa més tendència... Bueno, la família té tendències ultres, els seus nebots els han vist en actes de Vox. En tot cas, el rei Juan Carlos I era més campechano. Més fiestero. Era campechano. Igual com... Sabeu que als reis els ho queda un títol, no? El campechano. Martín Humà. Alfons el batallador. Bueno, doncs Juan Carlos I serà Juan Carlos I el campechano. El campechano. Bueno, i potser una altra cosa més, que el definiria més. Deixem un campechano. En tot cas, jo sí que vull dir que a mi m'ha sobtat moltíssim la decisió esta, que jo crec que serà un farol, de Vox de trencar els governs. Perquè, vamos, per molt que... Una cosa és el que diuen i una altra cosa és el que faran. I no els hi... Vull dir, els hi va més en contra en ells. O sigui, d'alguna manera, això li dona un plus polític al PP, perquè fa un acte de solidaritat. I, per altra banda, deixen de tocar el poder, que és l'únic que els interessa, a Vox. Ara ho parlarem perquè és justament una de les notícies que també parla d'esperar el dia d'avui. Ne parlarem més la quarta notícia d'avui. Perquè abans hem de parlar de qüestions que ens afecten més de prop. El secretari de Mobilitat i Infraestructures, Marc Sanglas, ha posat en valor l'acord a què el govern ha arribat amb el Ministeri de Transports i Mobilitat Sostenible per tal de recuperar l'avant entre Tortosa i Barcelona, després de la reunió que es va desenvolupar al Departament de Territori de l'òrgan mixt de coordinació i control Generalitat-Renfe. En aquesta reunió, l'operadora s'ha compromès a donar este mes de juliol una data per a aquests nous serveis, el cost dels quals l'assumirà l'Estat. Recordem que Renfe va interrompre l'avant de Tortosa arran de la pandèmia i és una de les demandes territorials. Segons que ha remarcat Sanglas, és una millora en les connexions i l'aposta ferroviària del govern. Un altre dels temes que es va tractar en la reunió han estat les properes afectacions al servei a motiu d'obres en la infraestructura i els serveis alternatius de transport. També hem quedat que es concretarien aquests serveis durant el mes de juliol i, per tant, podríem anunciar certeses. Per tant, més enllà de situar aquest horitzó més genèric de la tardor. Per tant, per nosaltres creiem que és important perquè va agafant forma, es concreten aquests acords, més enllà o més tard del que ens hagués sigut preferible, però creiem que el que és important és que anem situant que els compromisos són certs, ferms, i per tant es compleixen. Senyor Colomé, el servei de tren avant se va retirar durant la pandèmia i després no es va tornar a posar en marxa perquè deien que era deficitari. I poca demanda. Per poca demanda. Que ja m'explicaràs perquè un servei de per si és deficitari. Tots els serveis públics són deficitaris. Però li pregunto, creu que ara que diuen que el tornaran pot tornar a passar el mateix? Un dels problemes que es va dir és perquè sortia molt prompte de Tortosa. Era un tren directe de Tortosa a Barcelona, crec, no parava a l'Aldea. Però, clar, és un tren que barat no és, en comparació. El tren de mitja distància és més barat, també és un més mal servei, però un dels problemes era, me'n recordo que es va dir, que sortia molt prompte de Tortosa i tornava tampoc a una hora massa competitiva. Jo estic d'acord que tots els serveis de
transports públics són deficitaris, però en aquest cas, aquest era encara més deficitari, que s'havia dit que havia de, que anaven potser una desena de persones al dia. I, però és que el problema de fons serà que el transport per tren més massiu, que és la mitja distància, els rodalies, rodalies de Catalunya en aquest cas, no funciona bé, i això és com una espècie de símbol, mira, és com una compensació, però una compensació una mica, com ho direm, desproporcionada, perquè el preu i l'horari no és competitiu, el que seria competitiu. Entenc que la Generalitat no té la final, no és la titular de la infraestructura, poca cosa pot fer més que ficar estos, diguem, pegats d'or perquè pugui haver un servei decent o com a mínim algú pugui utilitzar una comunicació ràpida en la capital catalana, però penso que anirem per tornar a passar el mateix. En tot cas, sí que és veritat que han anunciat que per al 2025 se renovarà la flota de trens amb trens més moderns, i també hem vist que fa setmanes que estan preparades totes les travesses aquí al costat de la via per a que també hi hagués aquest ample internacional. No? Bueno, està bé. O sigui, contràriament al que pensa ell, jo crec que aquí necessitem molta més freqüència de trens, perquè, vull dir, primera per una qüestió de contaminació, vull dir, si ens hem de desplaçar en cotxe a Barcelona, vull dir, és car, tant o més que el tren, i al mateix temps bueno, va en contra de les polítiques actuals del govern, no? I després, bueno, sempre han tingut una mala comunicació. Jo recordo que quan he volgut utilitzar el servei públic, i sort de la IFE, el servei públic per anar a Barcelona, tens uns problemes, perquè a mi matinar no m'importa, però el fotut és de tornada. És que de tornada no sé, no sé com està ara, però segons si ho perds ja et quedes tota la nit a Barcelona. Sí. I a més ara els bitllets de l'autobús s'han de traure en antelació per una aplicació, perquè pots plantar-te a l'autobús i dir-te que no hi ha places i per tant aquell autobús ja no el pots agafar, per tant has d'esperar-te no sé quan, a quina hora, no? I en cotxe, a més, que és un altre tema que volia, si voleu podem parlar molt ràpidament, en cotxe has de tindre la pegatina verda al parabrises del cotxe, perquè si no, no pots entrar. Que també, d'alguna manera, pot ser injust, perquè estan obligant-te... Imagineu-vos una persona que treballa en la seva furgoneta, que la furgoneta no té el distintiu verd i que ha de fer una feina a Barcelona... És una furgoneta antiga. Antiga. Quan dic antiga, no, estem parlant de 50 anys. No, no, estem parlant de... 20 anys o... Menys, 7, 8, 10 anys, per tant, també és una mica injust, no? És injust pel que hem de pagar, també, per la transició ecològica, vull dir. Però una cosa és que tu vagis un dia a Barcelona al metge i un altre dia és una persona que està treballant... Sí, que treballa d'això, però bueno... Que l'estigues obligant, no, pràcticament? En algun moment s'ha d'arribar a això, jo t'entenc, no? Vull dir, si ho mires des del punt de vista particular, és un entrebanc més, no? Però, bueno, és que hem de donar el pas, perquè si no, no acabarem mai. I això passa el mateix que els pagesos. Hi havia la gent de verda, s'han mobilitzat i ara fem freno. Però és que els pagesos, no sé si arribarà un moment en què per la sequera i per les conseqüències del canvi climàtic no tindran per a res, llavors. Vull dir, és una qüestió de visió focalitzada o de visió panoràmica, no? Hem de donar una alternativa a la gent perquè pugui desplaçar-se a Barcelona, perquè l'autobús de la IFE, pel que em dius, això no ho sabia, morirà d'èxit perquè cada vegada hi ha més freqüències de la IFE, almenys jo quan anava a Barcelona, i cada vegada estaven més plens els autobús. Per què? Perquè el tren no és competitiu per un tema de... No saps ni a quina hora arribaràs, ni a quina hora arribaràs a Barcelona, ni a quina hora arribaràs a l'Ebre, perquè... Això crec que ho havíem dit en un programa anterior. És més fàcil arribar... O molta gent se'n va viure a l'Ampolla, a l'Amella, per això, pel tren, perquè, per exemple, una persona d'Amposta o del Montsià s'ha de desplaçar a l'Aldea o a Vinaròs, que ja és un afegit addicional al tren que no funciona bé. Què hem de fer? Moltes vegades s'està espantejant a la gent que agafa el cotxe, perquè si tens pressa i has d'anar a una visita mèdica i vols arribar en puntualitat, a vegades no queda més remei que el cotxe. Paga... No és només encara la pegatina. Entre Barcelona hi ha un peatge indirecte, que són aparcaments, zona blava, zona verda, vull dir, no és arribar i aparcar. I segons per on també peatges encara. On sí que han d'agafar el cotxe sí o sí és a una comarca d'aquí de les nostres terres, a la Terra Alta concretament, i ahir la consellera de Territori, Esther Capilla, va anunciar la primera fase del projecte per rehabilitar edificis municipals per oferir habitatge de lloguer assequible en aquesta comarca, a la Terra Alta.
L'acord forma part del programa Arrelament, que arriba a la comarca després de la prova pilot de les Garrigues. El departament invertirà prop de 534.000 euros per recuperar immobles que havien estat les antigues cases dels mestres o del metge, a Bot, a Prat de Comte, a Vilalba dels Arcs o a la Fatarella. De les obres ne sortiran 3 habitatges dotacionals i un consultori mèdic. La previsió és que Territori rehabilita habitatge de lloguer assequible a cadascun dels 12 pobles a mesura que es pugui ampliar el pressupost del programa. La consellera Esther Capella ha remarcat que el sistema urbà de la Terra Alta és el segon que s'adhereix al programa Arrelament. La comarca té 74.304 hectàrees de superfície, 12 municipis i uns 11.400 residents. La comarca és una de les que més patix el despoblament al país des de ja fa anys. Hi ha petites intervencions que són molt importants, que tenen a veure amb la capacitat de doncs, arrelar la gent en un indret del país i, per tant, no perdre persones que hi han viscut, que hi viuen i que hi volen viure. La inversió per la primera fase serà de 534.000 euros, permetrà intervenir en 4 edificis públics, ho hem fet en d'altres llocs, després m'hi referiré, i redactant i executant els projectes amb els espais comuns i fent la rehabilitació dels primers 3 habitatges i un consultori mèdic. De moment, 4 pobles. La intenció és arribar als 12 pobles de la Terra Alta i allí n'hi ha edificis públics en desús, los habiliten, los rehabiliten i els posen en lloguers barats per a la gent que es vol quedar. És una bona iniciativa. Estem dient que tota la comarca té 11.000 habitants. Sí. Bueno, ja fa molts anys que té 11.000 habitants. Però, en tot cas, vagi per davant que és una iniciativa i està bé. Però, bueno, no és, el problema de l'habitatge no és el problema per el qual la gent se'n va. La gent se'n va perquè no té futur. O perquè s'avorrís, o perquè no hi ha possibilitats, o perquè no hi ha caixer. Vull dir, és que... Llavors, no hi ha tren, que diguem abans. O perquè no hi ha tren. Llavors, vull dir, qualsevol iniciativa penso que està bé i tampoc cal ser destraler. Però no hi ha una planificació conjunta, que és el que entenc jo. Per recuperar el casc antic d'una ciutat no cal rehabilitar edificis, sinó cal fer una acció conjunta, social, etcètera, etcètera. Pues, per evitar el despoblament, penso que és important tenir en compte tots els factors i atacar en totes les armes possibles. No? Uh-huh. Bueno, però és que ja diu el programa Arrelament, és com més que a vegades és... És que s'enfoca a vindre gent a viure, és que els que viuen que no se'n vaiguen. Sí. Però em resulta curiós que l'escassetat d'habitatge ja és general a tot arreu, fins a comarques que se consideren que estan en un despoblament accelerat. Correcte. Però també hi ha la falta d'habitatge. Què està passant en l'habitatge al nostre país? Ja, la falta d'habitatge a la Terra Alta té molt a veure també amb que són... hi ha cases, però són molt velles. I, per tant, a l'hora de rehabilitar-les s'ha d'invertir molts de diners i no tothom està disposat o pot invertir molts de diners. No? Bàsicament, a la Terra Alta és este problema. A la Terra Alta, jo diria que a totes les zones rurals, mira, va sortir una dada fa un any i penso que el Perelló, la meitat dels habitatges estaven buits, però que estiguin buits no vol dir que siguin habitables. Podria ser, no parlo del Perelló, parlo en general, que habitatges n'hi ha, però... Ha dit, este programa són mig milió d'euros per arreglar... Quatre. Surt quasi més de 100.000 euros per pis. Un pis nou seria més barat que fer... Sí, no, no, que a favor, de rehabilitar, però... Surt més a compte l'obra nova. Però és que és una altra manera, aquest país encara això de rehabilitació està costant arrencar. Pensaria que parlem d'habitatge, no li volia traure, però sí que li vaig a traure. Vostè, és una qüestió personal, vostè ha patit o ha estat a punt de patir una altra problemàtica que ens afecta molt, que és la de l'ocupació d'habitatges, de vivendes. Què li ha passat aquesta setmana a vostè? Jo estava parlant d'això de les cases antigues, la casa de Montsiaios d'Amposta, que té 70 anys. Jo no volia comprar un pis, jo vull rehabilitar la casa de Montsiaios per ficar-me a viure. És una planta baixa, té 90 metres quadrats, és perfecte. Però què passa amb la problemàtica afegida és que hi ha bandes de multireincidents que es dediquen a ocupar habitatges, a rebentar portes, era després revendre-ho a gent en problemes, en dificultats. O sigui, és un com direm, crim organitzat, però en aquest cas no és de grans delictes de droga ni res similar, sinó que a mi em van intentar un mètode nou que és
deixen destornilladors i eines per rebentar les portes amagades a les cases que volen rebentar. O sigui, van deixar eines amagades a la... al desaigüe de la teulada, al forat del desaigüe. De la casa de vostè. Sí, sí. I ho vaig trobar i sempre es diu, vigileu, perquè a vegades a les cases antigues fiquen trossets de paper als panys o als marcs. Volem dir, si este paper fa una setmana que no s'ha mogut, vol dir que aquí no veu ningú. És una casa que anem a ocupar. I és un problema, és que el problema de l'habitatge també és la inseguretat jurídica per a fer fora... O sigui, l'augment de les ocupacions, ni no de persones en dificultats, sinó de delinqüència organitzada, provoca que molta gent s'ho pensi dues vegades abans de llogar habitatges. O sigui que un sistema que ens està explicant ara en Jesús Colomer és que guarden les eines, claus ingleses, destornilladors, martells, el que faci falta per a rebentar un pany, ho guarden a la mateixa casa i quan veuen que no hi ha ningú, van i ho fan. Perquè, ho va dir la policia, perquè així els delinqüents habituals, si els identifiquen a les 4 del matí, no porta ni un destornillador. Una persona que ven un destornillador a les 5 del matí pot resultar sospitós. No, jo estic passejant, saps? En fi, alguna cosa a apuntar? No. No, home... No ho vam poder evitar, però que pare contra la gent que té cases antigues a pobles menuts, també, que està passant, això. Aquí molt menys que a la resta de... En fi, hi ha zones que estan especialment castigades. Aquí, vull dir, ha sigut un... Lo teu és desafortunat, però no hi ha una abundància d'ocupes, no? Algun cas... A Amposta s'està disparant, això, eh? Tot cosa no ho sé, però... Algun cas també... Poquet a poquet. A l'interior... Tot arriba al fi... El que és general a les grans ciutats també acaba arribant aquí. Però sí que és veritat que de casos d'estos de xarxes organitzades hi ha algun cas important, per exemple, a Santa Bàrbara, tots ho coneixem, que estan rellogant els pisos ocupats i l'Ajuntament té una gran problemàtica també. L'únic veí que té la seva casa en propietat ho ha denunciat diverses vegades. Ha acabat marxant. Però fixa't que curiós, quan hi ha un desnonament bancari d'un edifici bancari, ni que la dona tingui 80 anys i s'intenta suïcidar com ja ha passat, allò és molt més ràpid que no quan li passa a ell. Hi ha diverses escales, suposo, que des del punt de vista administratiu deuen fer... Hi ha escletxes jurídiques que s'aprofiten a vegades... Però això és molt fàcil de corregir. Els delinqüents sí que saben quines escletxes jurídiques, si hi ha cases ficant menors, no ho sé, però casos de persones, per exemple, això, les dues germanes que es van suïcidar a Barcelona, és una errada dels serveis socials, perquè eren dues dones que no podien sortir de casa per impediments físics, i en aquest cas serveis socials va fallar en el sentit de no detectar aquesta situació. Hi ha gent que li lleves la casa i li lleves l'ànima. No, que has d'anar al carrer, doncs hi ha gent que no ho pot suportar. Parlem ara d'infraestructures. Una infraestructura que està creixent i que la veritat és que pot arribar, quan estigui tota interconnectada, pot arribar a ser un goig. La via verda del carrilet connectarà ara amb la via verda de la Vall de Zafán, pel pont penjant d'Amposta, després que l'Ajuntament de l'Aldea hagués cedit els terrenys al Consell Comarcal del Baix Ebre per construir un nou tram de 2 quilòmetres. La via verda del carrilet, que utilitza l'antic traçat ferroviari paral·lel a l'Ebre entre Tortosa i l'Aldea, connectarà amb el pont penjant d'Amposta i la via verda en execució de la Vall de Zafán. El Consell Comarcal del Baix Ebre i l'Ajuntament de l'Aldea han signat el conveni de cessió de terrenys que ha de permetre connectar la via verda del carrilet de la Cava amb el pont penjant d'Amposta. El projecte es divideix en dues zones diferenciades. La primera anirà des del final de la via verda del carrilet de la Cava fins al pont de l'AP7 i la segona unirà el pont de l'AP7 amb l'embarcador de l'Aldea, on es recuperarà l'antic camí de Sirga i es restaurarà el bosc de Ribera. Aquesta obra són 2 quilòmetres que empalmaran l'actual traçat del carrilet de la Cava en la zona on estem ara, que és l'embarcadero de l'Aldea i el pont d'Amposta. Són 2 quilòmetres molt importants perquè enllaçaran les vies verdes, la que s'està construint ara, la de Vall de Zafán, que va des de Roquetes a Amposta i acabarà a la Ràpita, i també, molt important, la Eurovelo, que és el circuit de carrils bici europeu, la Eurovelo 8, que justament ens passa a 100 metres aquí per dalt del pont d'Amposta. D'aquests 2 quilòmetres d'obra, 1,8 quilòmetres van pegats al riu, recuperant l'antic traçat del camí de Sirga i recuperem la fauna i la flora autòctona.
Els terrenys han estat cedits per l'Ajuntament de l'Aldea. En aquest sentit, l'alcalde Xavier Royó ha insistit en la importància d'aquesta actuació perquè es pugui tirar endavant una xarxa de carrils bicis que pugui connectar tots els municipis del Delta de l'Ebre. I estem treballant ara en la redacció de l'avantprojecte d'aquesta línia. S'ha de continuar fins a l'Aldea i fins a Deltebre, perquè entenem que és la gran assignatura pendent. I per què diem? Home, doncs perquè donem finalització a la Via Verda del Carrilet a Deltebre, en un gran nucli turístic com és el municipi d'Eltebre, però també l'Aldea. Un turista que ve en tren i baixa a l'estació més important, que és la de l'Aldea, podrà anar per carril bicis i via verdes a qualsevol dels municipis del Delta de l'Ebre, inclús d'altres que no són del Delta de l'Ebre, com pot ser Tortosa. I per això també molt interessat que aquest projecte tirés endavant. Amb un pressupost de més de 530.000 euros, l'acció forma part del subprojecte Pla de Sostenibilitat Turística en destinació a espais naturals de la Reserva de la Biosfera de les Terres de l'Ebre. Es preveu publicar la licitació aquest dijous i tenir llestida l'obra abans que acabi l'any. Bé, és una obra que d'alguna manera ve a ser la ròtula en confluiran diverses vies verdes, algunes ja estan acabades, com la del Carlet, una que també està en funcionament, com l'Eurovelo, o una que s'està fent, que s'està construint, com és la de la Vall de Zafán. Per tant, hi haurà un moment en què, quan tot això estigui tot interconnectat, podràs anar a peu en bicicleta des de Deltebre o Sant Jaume al Parc Natural dels Ports o a la Terra Alta, o a la Ràpita, a la Terra Alta per l'actual de la Vall de Zafán, no? Per tant, tenim un territori interconnectat en vies verdes, molt interessant. Molt, molt, de cara a la captació de turisme i de cara a... Jo sóc un gran utilitzador de les vies verdes, a més, és molt pràctic. Mm-hmm. Està molt bé. Te la faràs tota? Per exemple, començar a Arnes i acabar Deltebre o a la Ràpita? No ho sé, jo faig... De baixada és més fàcil, de pujada. A veure, me la podria fer tota al mes, per exemple, no? Jo faig uns 10 quilòmetres al dia. Mm-hmm. Caminant? Sí. Llavors, si sumes... Pues sí, que me podria fer tot el territori, però... Bueno, menys un mes, home, en un parell de setmanes ho tens fet per tramos, no? Fas per tramos. Era embolic, és perquè he d'agafar el cotxe i jo el vaig a prop. Bueno, en tot cas, una bona iniciativa. No? Però fixeu-vos la paradoxa, recuperem allò que dèiem abans de la mobilitat. Se van desmantellar els trens fa anys perquè el cotxe els va guanyar la batalla, el carrilet de la Cava, i la via Vall de Zafán, que havia d'arribar a la Ràpita. Sí. Tu i jo, de fet, vas fer un... Com a historiador vas fer un article d'això, sí, molt interessant, sí, sí, que no va arribar, tren que no va arribar mai, i havia de connectar en Aragó. Estos trens van morir, el cotxe va guanyar la batalla, i ara ho recuperem per a la mobilitat sostenible, que no ha de ser exclusivament només per turistes, sinó, pensem-ho, hi ha molta gent d'Amposta que va a l'antiga Adapsa a treballar i va pel mig de la carretera, i això serà una gran notícia. O gent, jo he sentit pensat, gent que va d'Amposta a Tortosa en bicicleta i va... El tram va agafar l'antiga via del carrilet a la Pedrera, allà baix del pont del tren a l'Aldea, però este tram era un punt negre perquè t'havies d'anar per el mig de la carretera. I això serà per a la mobilitat, diguem, no turística, també, per a la gent que vulgui anar simplement. Sí. Això és bastant comú als Països Baixos, d'anar a menys de 20 quilòmetres, si haguéssim d'anar a Amposta la Ràpida o de Tortosa a Deltebre, doncs molta gent que ho fa en bici. Jo he vist ja pel que s'està construint, que no s'ha acabat, de la Vall de Zafán entre Amposta i la Ràpida, o la Ràpida i Amposta, que ja estan començant a ficar les ahorres i tot, gent en patinet ja, que, sí, estudiants... El patinet elèctric? Sí. Estos ja comencen a... Que van de la Ràpid a Amposta, perquè estudien a Amposta i van en patinet. Ja, però estos ja... El que suposen és un perill per als que anem a peu o anem en bici, no? Sempre que es vagi de manera correcta, sí. No. I en tot cas evitem també això... Usar el cotxe, també. Usar el cotxe i transport privat i contaminant, no? I ara sí, anem a per l'última notícia de la que políticament se'n feia ressò Josep Lluís Villa i que li sorprenia, que és aquesta decisió de Vox que potser trenca amb el Partit Popular, que no compten en nosaltres. Així de contundent s'ha expressat el líder de Vox, Santiago Abascal, després que el Partit Popular hagi pactat amb el govern espanyol el repartiment de 347 menors migrants no acompanyats arribats a les Canàries. La formació d'extrema dreta ja havia amenaçat en trencar els pactes que donen suport al Partit Popular a diverses autonomies si acceptava el repartiment. Amenaça que el Partit Popular no ha tingut en compte en la conferència sectorial celebrada ahir dimecres a Tenerife. Abascal ha acusat el líder del PP, Alberto Núñez Feijóo, d'estendre la mà a Sánchez, des que és president del partit,
I Vox ha lamentat que el líder popular ha obligat els seus presidents autonòmics a acceptar el repartiment proposat pel govern espanyol. Hi ha dues notícies, la de l'acollida de menors no acompanyats, ja en vam parlar ahir. Avui m'interessa més, ne podem parlar, si volen, però m'interessa més... La part política. Posar la part política de que este possible trencament vostè... Jo abans... no me'l crec, sincerament. No, em sorprèn molt. Jo no els veig tan generosos ideològicament per a agafar i perdre poder, que és l'únic que els interessa a Vox. A canvi del punt d'honor este de mantindre, vull dir, ja inventarà alguna cosa, a la millor trencarà en alguna comunitat allò d'allò menys interessant per a justificar-se, si és que ho fan, i la resta, doncs, bueno, colaran i ja s'inventarà... No veu trencant el País Valencià, per exemple? No, segur que no. I Balears tampoc. I Balears tampoc. Són les comunitats estrella on govern estan marcant l'agenda en temes com la... Elimines el retrocés de l'ús de valencià a l'escola, del català... Ahir la llei de memòria. Sí, i ara... Sí, a València. Que ara sortiràs. És que comparteixo l'opinió de Josep Lluís Villa. No té massa sentit, això. Però ho puc entendre des de que està Vox com un segon moment d'eufòria, no tant pels seus resultats, sinó pels resultats dels socis europeus de... Marine Le Pen a França, a Àustria, a Alemanya... S'han unit, Vox està en esta cosa. Han creat un nou grup que es dirà Patriotes per Europa. Fem Europa gran un altre cop. Aquest és el lema de Donald Trump. I és com... Ara anem a trencar el PP, que el PP són uns moderats, uns pro... Com diuen, pro... Són la casta o la derechita covarde, i ara anem a marcar perfil. Però encara falta per les eleccions autonòmiques municipals. Això tindria sentit que trenquessis a un any vista, però a tres anys vista... Correcte, si aquestes eleccions sí que tindria sentit, però no en té ni un. I a més, jo penso que al PP li aniria bé. Li aniria bé des de dos punts de vista. Una, per credibilitat d'una dreta civilitzada, per entendre'ns, i de l'altra, perquè olviden una cosa. Vull dir, si Vox o l'extrema dreta aconseguís poder... També ells seran víctimes, vull dir, la dreta confia que... Passat a França, que l'altra dreta s'ha menjat al centre. Però des del punt de vista, diguéssim, polític, d'evolució política, és així. La gent prefereix l'original a la còpia, no? Però és que, a més, si hi hagués una dictadura que sembla que anem una miqueta cap a això, vull dir, una dictadura a l'altra dreta, la repressió també aniria cap a la dreta. Vull dir, només cal mirar la història i tu ho saps millor que jo. No sé si saben que, per cert, al Parlament Europeu s'ha creat un tercer grup polític d'extrema dreta que es tiran los de la... diguéssim, la de Le Pen, la de Meloni i l'Alemany. Patriotes i la de... Hi haurà tres grups d'extrema dreta. Ara ho està pensant, el d'Hongria és el de Patriotes per Europa i este deu ser un altre, tres grups. Tres grups. Però que sempre es diu, si s'haguessin ajuntat tots, serien el segon grup de... Ah, sí? El segon grup de l'Europa. Si s'ajuntessin tots. Si s'ajuntessin tots, però és que entre ells se maten també. No sumarien, serien el segon grup en més representació després dels... dels liberals... Del Partit Popular Europeu. Del Partit Popular Europeu. I passarien per davant dels socialdemòcrates, sí, sí. Jo penso que, si tinc temps, Josep, sí que el PP li interessa... Veu que no pot tornar... Mentre vagi amb Vox, no pot tornar a la Moncloa, perquè el que provoca Vox és tal anticossos que s'acaba juntant Bildu, PNV, Junts, i ja està... Tot el que queda, excepte PP, tot el que queda a l'esquerra del PP s'acaba juntant... Junts i PP és dreta, Jo afegiria encara un matís molt ràpidament, mos queden 30 segons, que no l'heu analitzat, i possiblement també sigui perquè, com se sol dir, perdonant l'expressió, Vox vol marcar paquet perquè ara té, a la seua dreta encara té vice. I per tant ha de dir... Competència. Té competència, per tant ha de marcar formes. En tot cas, hem arribat ja al final de la tertúlia del dia d'avui. Moltíssimes gràcies, Josep Lluís Villa, Jesús Colomer, els dos. A vosaltres. Fins la propera temporada.
Correcte, sí. Si, este estiu serà si, mogut, eh? Si ens tornen a reclamar. Si ens tornen a reclamar. Espero que, com s'han portat igual, molt bé... Igual tornarem abans perquè ja hem convocat eleccions. Igual... A veure si hi ha eleccions a partir de l'octubre. Ho sabrem, en tot cas, com a molt tard, el dia 25 d'agost. Nosaltres tornem demà, a la mateixa hora, en una nova edició de l'Ebre al dia. Fins demà.